Bona tarda, benvinguts al Palau Güell i a aquesta presentació que hem organitzat conjuntament amb la llibreria de la Diputació de Barcelona. Ens acompanyen els senyors Carlos Lupercio, Josep Casamartina i Antoni Real. En Josep i en Carlos són els comissaris de l'exposició sobre l'Aleix Clapés que actualment tenim al Palau i que es pot visitar fins al 30 de maig. També són els autors del llibre que avui presentem, Aleix Clapés, l'enigmàtic pintor de Güell i Gaudí. Un catàleg ampliat de l'exposició i que és el número 8 de la nostra col·lecció al Palau Güell a fons. Però avui també us volem presentar el quadre El Peó. Es tracta d'un dels quadres més famosos del pintor, una obra envoltada de llegenda i de misteri, que després d'estar emperador desconegut durant un segle, ha estat localitzada, restaurada i incorporada a l'exposició. Ara procedeixo a presentar els tres ponents que tenim avui. En primer lloc, en Josep Casamartina. En Josep és historiador i crític d'art i membre de la Reial Acadèmia Catalana de Belles Arts de Sant Jordi. En Carlos Alejandro Lupercio és doctor en Teoria i Història de l'Arquitectura per la UPC, la Universitat Politècnica de Catalunya, amb la tesi doctoral Aleix Clapés i Manuel Sayrac en los márgenes del modernismo. És professor investigador de la Facultat d'Arquitectura de la Universitat Autònoma de Nuevo León, a Monterrey, Mèxic, on també coordina el màster en disseny d'interiors i ambients arquitectònics. Per acabar, l'Antoni Real Martí és besnet de l'Aleix Clapés. És guionista, escriptor i periodista. Treballa a la Televisió de Catalunya i ha publicat diversos llibres d'història i de ficció, entre ells la novel·la Pentimento, dedicada al seu besavi, i que es va presentar aquí al Palau l'any 2018. Ell, l'Antoni, ens explicarà els records i anècdotes que conserva la família sobre el seu besavi. Ara, per començar, cedeixo la paraula a en Carlos Lupercio. Ha arribat el moment de parlar de l'Aleix Clapés, un personatge que ha estat silenciat, ignorat, per dècades. El 17 de desembre de 1920 va morir a la seva casa de Gràcia i no sabem exactament les malalties que patia, però se sap que estava treballant a una pintura mural al rededor del manicomi de l'Hospital de la Santa Creu. Pot ser que tingués problemes psiquiàtrics. La vida de l'Aleix Clapés, envoltada de misteris, va estar propera a mi per qüestions de grans identificacions. Es tractava d'un personatge que havia estat ignorat per la historiografia del modernisme català i que, malgrat això, havia participat en una obra importantíssima dins d'aquest context temporal i de qualitat de l'arquitectura del modernisme, el Palau Güell. A una visita que vaig fer al Palau Güell el 1998, quan començava els meus seminaris de doctorat, vaig trobar els murals, els cicles de murals del Palau Güell en aquest puesto on ens trobem, i vaig trobar el motiu pel que jo volia treballar. El personatge, la vida, l'obra, la personalitat d'aquest personatge. Segurament, si jo m'hagués apropat a la literatura al voltant de l'Aleix Clapés, hagués fugit d'aquest projecte perquè es parlava de lo dolent, de lo irregular, de lo maleït, de lo poc important de la seva producció. A partir d'aquest moment, jo vaig tenir una necessitat de reivindicar-lo, perquè em semblava que el personatge mereixia una dignitat històrica que crec que avui estem restituint. El llibre de l'Aleix Clapés parla de moltes coses, però sobretot parla de que va treballar al Palau Güell
amb uns cicles de murals que estaven seguint una mitologia que era favorable pels interessos d'Eusebi Güell Basigalupi, el senyor de la casa en la que ens trobem. Eusebi Güell tenia tota la quantitat de fortuna que poguéssim imaginar i va trobar l'Aleix Clapés com el vehicle més interessant per produir aquesta mitologia a nivell plàstic. Aleix Clapés, l'any 1886, va presentar a la Sala Parés, una sala molt important de la Barcelona del moment, un dels quadres més importants de la seva obra, que podem dir iniciàtica. Es deia i es diu El peó. El peó està inspirada en aquests autors, aquests pintors barrocs del segle XVII espanyol, especialment a José de Ribera, l'Españoleto. José de Ribera pintava ayunos i cilicios que produïen aquestes visions místiques dels sants màrtires. Però Aleix Clapés, influït pel naturalisme literari, va pintar la desgràcia de la misèria que es patia a la Barcelona del moment, que preparava una exposició universal i contribuïa a posar de relleu una realitat que ningú volia mirar. Aquesta circumstància va cridar l'atenció de Gaudí, per suposat, i sobretot d'Eusebi Güell, que estava preparant aquest edifici, perquè Eusebi Güell tenia un programa al que podia contribuir, un programa de producció plàstica, de decoració del seu palau, que podia contribuir un pintor tan extravagant. A partir d'aquí, Aleix Clapés integra un cicle de murals molt important de la seva producció plàstica. Podem parlar del retrat de Jaume Balmes i la seva reunió amb tres cardenals. Un d'ells que va arribar al pontificat, Lleó XIII, però també amb Nicolas Wiseman i també Desideri Mercier. Aquests cardenals van tenir una relació amb Jaume Balmes i Jaume Balmes tenia també entre els seus interessos el proteccionisme català, que venia molt bé als interessos d'Eusebi Güell. Però també podem veure un retrat de la pobresa, que era una continuïtat del peó. Una família pagesa plorant davant d'una creu de terme que també es va integrar al Saló Central del Palau Güell. Un altre dels quadres parlava d'aquesta mitologia que tant interessava a Eusebi Güell, inspirada als versos de l'Atlàntida del gran poeta català Jacint Verdaguer, paradigma de la Renaixença catalana. Era la troballa entre Hesperis i Hèrcules al jardí de les Hespèrides, que produïa un moment gozós de la història de Verdaguer, un mural que es diu Nenes jugant. I també, enmig d'un ambient decadent i crepuscular, es troba la pintura de la Santa Isabel d'Hongria donant la seva corona a un pobre, que representa un homenatge de la patrona de la casa a la seva santa, la Santa Isabel. Però no només Clapés és això, va representar un mural a la part exterior del Palau Güell, a la paret mitjanera que dona a la Rambla, que representa l'Hèrcules buscant les Hespèrides i que continuava amb aquesta tradició del Palau relacionada amb la mitologia de Jacint Verdaguer i el seu llibre capital, l'Atlàntida. Per tot això, Clapés mereixia un puesto a la història que no li havia estat restituït. Un temps després, amb diferències amb el seu mecenes, Aleix Clapés va continuar la seva pròpia obra particular, ja desenganxat d'aquesta relació,
i va treballar en un ambient més modernista, més burgès, i va pintar uns quadres que no van deixar mai de ser fantasmagòrics i que es tracta de retrats de la gent que pertanyia a la burgesia. Però sempre des d'una posició subversiva, des d'una posició personal, des d'una posició rebel contra aquests estaments i sobretot contra aquesta mateixa burgesia que el contractava, a la que va pintar sempre despiadadament. Als 1911 i 12, el pintor, a la maduresa de la seva producció plàstica, es va dedicar a pintar els murals decoratius dels vestíbuls principals de la Pedrera, una altra obra de Gaudí. I se sap, per testimoni d'un dels personatges de l'entorn, el Ricardo Piso, que va ser ell, després de que van tenir un distanciament el senyor Pere Milà i l'arquitecte Gaudí, el que acabés la decoració i fins i tot de la Pedrera i fins i tot dissenyés les portes de ferro, les portes d'entrada a aquest magnífic edifici, cèlebre edifici. Per tot això, Clapés hauria d'estar en l'altre lloc de la història, però qui escriu la història, qui diu el que és patrimoni, qui diu el que és bo i el que és dolent? Normalment, ho diu el poder. I jo estava allunyat del poder quan vaig arribar a veure el Palau Güell i encara estic allunyat del poder. Per això, sense prejudicis, vaig tenir una connexió directa. No vaig qualificar el pintor de bo, de dolent, ni tècnica, ni en la seva proposta plàstica. I això em va deixar avançar cap a aquesta restitució en la que he tingut tot el recolzament necessari del Palau Güell, del seu equip, de la seva presidència, d'una persona amb la que m'honra comissariar aquesta exposició que estem ara promovent, el senyor Josep Casamartina, que és juntament amb mi el comissari de l'exposició i autor del llibre que avui presentem. El personatge està aquí, nosaltres no hem tingut prejudicis, no l'hem qualificat, no l'hem allunyat de les persones que tinguin ganes de relacionar-se amb una producció única, singular, meravellosa, de somnis, i que està aquí, sempre present, i que afortunadament estem redescobrint. Moltes gràcies. Gràcies, Carlos, per la teva intervenció també en català, que no és la teva llengua materna. I ara cedim la paraula al senyor Josep Casamartina. Endavant. Ok, moltes gràcies. Moltes gràcies, Guillem, moltes gràcies. Carlos, quan des de la direcció del Palau Güell se'n va fer l'encàrrec de fer una exposició de l'Aleix Clapés per commemorar els 100 anys de la seva mort. O sigui, tenia claríssim que aquesta exposició s'havia de fer amb el Carles Lopercio, que ja ens coneixíem i sempre hem tingut una magnífica relació i fins i tot jo havia ajudat una miqueta amb alguns punts amb la seva investigació, molt poquet, diguem, no? I, però que l'havíem de fer tots dos. I bàsicament era a partir del seu coneixement del personatge, de la seva tesi, que és un buidat exhaustiu, sobretot de la premsa de l'època, exhaustivíssim, és una matèria, a vegades fins i tot costa de consultar tant material que hi ha, no? i tantes notes a peu de pàgina. I després, o sigui, la meva aportació en l'exposició era, a partir del moment que hi havia un treball tan rigorós fet, era com això convertir-ho en un discurs fàcil en el bon sentit de la paraula, un discurs agradable que es pogués presentar al personatge des del Palau Güell, que també tampoc és un lloc on s'hi facin moltes exposicions de pintura, perquè és complicat, l'edifici no té espais per exposicions grans i s'havia de fer doncs, a l'espai d'exposicions que hi ha en aquest moment, que és a les golfes. D'altra banda, era poder contribuir també a ampliar l'obra de la localització que havia fet el Carlos, no? Perquè jo penso que hi ha exposicions a parador i exposicions que a més de ser parador, aportin coneixement. Jo penso que sempre les exposicions, sempre que es pugui, és important que sigui un pas més endavant, no? Un graó, pujar un graó a tot el que ja s'ha fet en aquell moment.
I va ser així, doncs, com treballant amb el Carlos, ens vam posar en marxa. Val a dir que totes les institucions que es va contractar, tothom va estar molt disposat. El fet d'agafar un personatge una mica deixat de banda, diguem, bueno, una mica bastant deixat de banda, jo penso, des del propi MNAC, el director Pepe Serra, doncs, va dir: si feu un clapés, o sigui, compteu amb tot el nostre suport. Al MNAC hi ha molta obra de clapés, molta obra bàsicament guardada als magatzems, obra que s'havia de restaurar i es va poder fer. I des del Palau Güell també les facilitats han estat sempre màximes, tant en la publicació com en poder aconseguir obres que venien, doncs, per exemple, de Reus. Jo tenia molt clar que hi havia d'haver el retrat del Joaquim Bertrín, Joaquim Maria Bertrina, hi havien d'haver obres del patronat de la Sagrada Família, que també, doncs, hi ha el retrat del Josep Maria Bocabella, encàrrec que li ve de la mà de Gaudí, i era poder fer, dins, ja dic, d'un espai limitat, donar una bona panoràmica sobre el personatge, no? que s'entengués bé, perquè Clapés, al ser un home estrany, de caràcter, se'ns explicarà una obra que és abrupta, diguem, i era molt mal conegut. Realment, el MNAC s'exposava molt poques obres seves, a vegades una, a vegades cap, diguem. Després sí que hi va haver un moment que, a partir de la tesi del Carlos, es van exposar més obres del Clapés. A l'Hospital de Sant Pau hi ha potser una de les, juntament amb el PO i les obres que hi ha aquí al Palau Güell, una de les més importants, que és la traslació de les despulles de Santa Eulàlia, però és una obra que està al Saló de Dalt de l'Hospital de Sant Pau, i és una obra que, si no la vas a veure expressament, i no és un lloc de pas, diguem, dins de l'Hospital de Sant Pau. I a la Casa Museu Gaudí hi ha algunes obres, però també estaven fora de l'exposició. O sigui, de manera que era molt difícil conèixer el personatge a partir de l'escassetat d'obra que hi havia exposada en institucions, i a la vegada el ser una obra rara i una mica inclassificable dins la història, dins la pintura catalana del seu moment, des del darrer terç del segle XIX fins a les dues primeres dècades del XX, que és una pintura molt brillant, molt agradable, diria pràcticament tothom, potser tret de Gimeno, que és una mica més abrupta també, que és un altre estrany, però la veritat que la peça quedava molt fora del discurs i de l'estètica de tota aquesta pintura. Això també havia fet després que no apareixés al mercat, o sigui, una obra que no corria. El fet de no córrer, no es coneix, no es busca, no entra a col·leccions, diguem, no? Realment els col·leccionistes de Clapés són molt pocs, però sí que a partir de coneixences meves d'haver muntat moltes exposicions d'art, doncs vaig anar movent fils, no? De dir, primer, contactar amb totes les institucions que ja tenien obra, que ja ho sabíem, no? Si ens la deixarien i tothom va ser superdisposat. Després, buscar aquelles obres que sí que sortien a la tesi del Carlos, però a partir de premsa de l'època del Clapés, o sigui, eren obres no localitzades, i després anar movent fils, aviam si en trobàvem de noves. Aquí sí que he de dir que he comptat amb una ajuda molt important. De tots els pocs fans que ha tingut Clapés, tots han ajudat, però hi ha un fan molt especial, que és l'Albert Martí Palau, que ell ja sempre va tenir una gran debilitat, ell i la seva família, pel Clapés, diguem. I ells tenien obra i em va ajudar a trobar-ne més. I després, doncs, també, per exemple, el Bonaventura Bassegoda, que també la família Bassegoda, doncs a partir de l'amistat amb la, bueno, amistat i parentela amb la família Nonell, perquè ells són Bassegoda Nonell, i era amb les filles de Josepa Febrers, vídua Nonell, diguem, que una d'elles estava casada amb el doctor Cubero, que era metge de Clapés i també un dels metges de Gaudí, també tenien obra. O sigui, a partir d'aquí es va poder anar fent aquesta recerca i, una vegada plegada tota, com elaborar, com ordenar, diguem, perquè també el Clapés té diferents línies. Jo penso que aquí en el Saló
central del Palau ja s'apunten, eh? una obra més simbolista, una obra més expressionista i una obra més, com deia Carlos, connectada amb el modernisme, que seria aquestes nenes jugant, no? Que es podia acostar més a pintors com Tamburini o com Joan Brull, sent sempre molt Clapés. O sigui, Clapés el podem reconèixer d'una hora lluny, amb les seves diferents vessants, eh? Aquesta que és una mica més amable i, en canvi, amb altres molt més dur, molt més estrany, eh? Molt més incatalogable, sorprenent, i a vegades també, fins i tot, a mi concretament, hi havia coses que m'espantaven al primer moment, eh? Després els vas integrant. I que el que jo penso que sí que va passar, que és una cosa que està molt bé i era molt important que passés, és unir totes aquestes obres en l'exposició i en relació a les que hi ha al Palau, perquè l'exposició la vam dividir, diguem, en dues parts. Una és Clapés en el Palau Güell, i l'altra part, que era l'exposició retrospectiva, pròpiament dita, a la part de dalt. Doncs com tot això creava una seqüència molt més fluida del que podia semblar al primer moment. I diria com les obres entre elles es anaven ajudant i anaven pujant. Hi havia algunes que ja era fàcil, per elles mateixes ja reixien. Però, en canvi, moltes altres, que en relació amb les del costat, anaves entenent, eh? la intenció de Clapés, amb totes aquestes diferents obres. I per mi, una de les obres que més ha reeixit, a part, diguem, de P.O., ha estat l'Hèrcules. L'Hèrcules que estava dipositat, per almenys donat, per la família Güell als anys 20 a la Junta de Museus, i havia estat enrotllat sempre als magatzems del Manac. Bé, en aquell moment era el Museu d'Art de Catalunya, em sembla. Doncs, quan es va poder, també a partir de sempre partim de la tesi de Dupers, no? es va poder revisionar aquesta obra. Vam fer un dia una trobada amb el PP Serra, amb el Carlos, en aquell moment era directora Carme Parella, i vam demanar que ens despleguessin l'Hèrcules, i es va desplegar, que feia doncs quasi un segle que no s'havia desplegat mai. I el Carlos va trobar les fotos que sí que l'Hèrcules havia estat, aquest altre Hèrcules com el que hi havia fora, n'hi havia un altre a dintre, de pràcticament igual, que hi havia la ubicació on havia estat des de l'origen del Palau. I sí, després des de la Diputació es va restaurar el quadre, i aquest quadre doncs ja fa anys, això és des de l'any, ara diria el 15 o 16, oi? Sí, que està posat aquí. I aquest quadre que primer, jo recordo quan es va presentar i això, que fins i tot podíem enriure'ns d'una anatomia molt estranya, d'aquest home gras, allò portant allò, però com amb la comunió, diguem, amb totes les altres obres del Clapés, s'ha anat entenent molt més, i jo penso que ara que sí, que es podem considerar com una obra extraordinària del Clapés, eh? Amb tot aquest foc, diguem, de la meitat del quadre, de la part de dalt, que és com pràcticament un quadre abstracte. Però jo crec que sí que Clapés hagués pogut ser un bon pintor informalista, un bon pintor abstracte dels anys 50 del segle XX, eh? Perquè tracta molt bé els fons, i els tracta no d'una manera amable, sinó just al contrari, d'una forma absolutament abrupta i abstracta, no? I jo crec que, fins i tot penso que és una de les facetes que li podia interessar Gaudí, perquè Gaudí tampoc tenim constància que fos un arquitecte que li interessés gaire l'art contemporani, la pintura, eh? Passen molts arquitectes que l'art, diguem, és com un enemic, o sigui, ells les parets les moren per ells, les parets i les portes i finestres. I parlant de portes, jo crec que sí que és la referència a les portes d'aquí, del sol aquest que estem, que sí que a més en el llibre, en la publicació, hem fet reproduir parts d'aquests plafons, perquè aquestes portes passen desapercebudes. O sigui, sí que quan venim aquí veiem els murals, diguem, perquè és molt evident, però en canvi les portes, potser tret de la part aquesta que tenim aquí darrere, de l'interior de les portes de la capella, que són més figuratius, que veus més el que hi ha, que són els 12 apòstols, les parts exteriors són tot unes escenes, probablement de caràcter religiós, però són pintades d'una forma tan abstracta, tan expressionista, que és impossible saber exactament què passa. Podem arribar a veure algun personatge, un capellà, un escolanet, però no saps què passa. I és a partir d'aquest tractament quasi abstracte, diguem, del Clapés, que jo penso que diu molt de si, d'ell, eh? Vull dir, quan veus
que sí que hi ha aquesta intenció de fer una obra coherent dins de la marginalitat. Marginalitat que no era l'època, l'època sí que va tenir detractors, però també va tenir molts seguidors, diguem, i potser jo penso que sí, que no va ser el geni que ell pensava que seria i que segons qui el presentava com un gran geni, potser, o sigui, tot i que està molt unit a Gaudí, diguem, hi ha una diferència gran, jo penso, de talent entre un i l'altre, però en canvi sí que és un pintor molt més interessant, molt més interessant del que es havia considerat fins ara. I ja està, ja acabo, i moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, Josep. Ara, si pots parlar tu, Antoni. Molt bé. Guillem, moltes gràcies d'entrada per convidar-me en aquest meravellós saló, que a més em porta uns records molt bons, perquè, com deies al principi, aquí vam presentar la novel·la Pentimento. També agrair a tota la gent que ens està seguint per les diferents pantalles d'ordinadors, telèfons mòbils, iPads, etc. Jo avui, més que no faré una exposició tan tècnica com la vostra, perquè crec que més que parlar de l'Aleix Clapés pintor, el que faré serà parlar de l'Aleix Clapés besavi, no? Entre altres coses perquè no sóc un especialista en art, però tant els germans meus com jo hem viscut tota la nostra vida envoltat d'art de l'Aleix Clapés, perquè a més el meu pare, el net de l'Aleix, era un especialista en penjar quadros de l'Aleix a tots els racons de les cases on vivíem. No? Clar, nosaltres tenim moltes històries que personalment, evidentment, no vam conèixer a l'Aleix Clapés, perquè entre la mort de l'Aleix i el meu naixement hi ha més de 40 anys de diferència. Els germans no el vam conèixer, però sí vam conèixer i vam parlar moltíssim amb el meu pare, que parlava molt de l'Aleix Clapés, i de la nostra àvia, que era la Teresa Clapés, la filla de l'Aleix, no? Així doncs, avui parlaré en nom dels meus germans i en nom de la família real. De la família real, Martí, i Real Clapés, que són els nostres cognoms. Una de les primeres anècdotes que tenim, que corrien per casa, era el tema de l'Aleix Clapés infant, de quan era un nen. L'Aleix Clapés, quan tenia 7 o 8 anys, a Vilassar de Dalt, que va ser el poble on va néixer, va anar a un enterrament. Va anar a un enterrament i quan va sortir de l'enterrament va quedar molt impactat pel que va veure, segurament seria el primer enterrament que veia a la seva vida, i va quedar molt impactat pels rostres de la gent que plorant, etcètera. No? I no se li va acudir cap altra cosa que aquell vespre agafar un llapis o el dax de l'època i pintar amb un mural que hi havia al costat de casa seva tot allò que va veure, tot allò que va veure en l'enterrament. No? I evidentment ho va pintar, ho va dibuixar i es va amagar. Clar, a partir de llavors es va crear al poble de Vilassar, l'endemà, quan la gent ho veia, pensava, però qui ha fet això, qui ha fet això, qui ha pintat això, etcètera. No? I ell, calladet, amagat per por a represàlies. No? Al cap de 2 o 3 dies, quan va veure que tota la gent destacava tant aquell mural, es va presentar i va dir, sí, això ho he fet jo, no? Quan va veure que no li cauria cap bronca. A partir d'aquí, tota la seva família van decidir portar-lo a una escola de Reus, entre altres coses perquè tenia un germà que vivia allà, i el van portar a una escola de Reus, l'escola del pintor Hernández. Allà va conèixer Maria Fortuny, va conèixer l'Antoni Gaudí, i allà va aprendre tota la tècnica que posteriorment desenvoluparia. No? Aquesta és una de les anècdotes que explicava el meu pare i que explicava la meva àvia. Una altra de les anècdotes importants, clar, ara estic veient el P.O., va molt referida al P.O., que és el quadre que s'està presentant avui.
Corren moltes coses al voltant del PO a casa meva. No? Una d'elles, i aquesta és certa, el PO, com se sap, no el quadre que tenim aquí, sinó un de molt més petit, una altra versió que va fer ell, la va comprar Trotsky. I la va comprar Trotsky el 1920. Llavors, la meva àvia, posteriorment a aquesta compra, entre cometes, després parlarem d'aquestes cometes, va rebre dos comunicats. Estic parlant ja dels anys 40 als anys 50. Va rebre dos comunicats, un d'ells del mateix Trotsky, que era una mena de rebut conforme tenia el quadre, i un altre, molt personal, de Stalin, agraint i escrivint ell amb la seva lletra les característiques del quadre, que els havien agradat tant, etc, etc, etc. La meva àvia, i això ens ho explicava ella mateixa, aquests dos documents els va cremar. Per què els va cremar? Doncs clar, hem de veure el context de l'època que estàvem. Estàvem als anys 40, als anys 50, acabàvem de sortir de la Segona Guerra Mundial, l'expansió soviètica era brutal per mitja Europa, i aquí a Espanya, evidentment, amb Franco, es anava a la caça del comunista. Llavors, tenir aquests dos documents a casa seva, doncs, era un perill important. I la meva àvia els va cremar. Bueno, no sé què hagués fet jo, vull dir, però evidentment eren dos documents absolutament perillosos. Això és una de les anècdotes que corrien per casa referent al PO. I una altra cosa que sempre s'ha dit perquè està documentada és que per aquest quadre es van pagar 2 milions de francs. Us asseguro que ningú de la família sap res d'aquests 2 milions de francs que es van pagar. I és més, ho dubtem moltíssim per una raó, perquè això, si es paga, es va pagar al 1920. 1920 estem parlant de plena revolució russa. Ens estranyaria molt que en plena revolució russa el senyor Trotsky ha agafat 2 milions de francs i li donés al meu besavi. O sigui, ens estranya moltíssim. No? Però, evidentment, nosaltres d'això no sabem absolutament res. A més, hi ha dues coses importants. La meva àvia va morir sense un duro, sense un ral de l'època, vaja, i el meu besavi va morir amb un pis de Gràcia absolutament desahuciat i sense diners, sense res. No? Llavors, clar, és molt estrany això. Més anècdotes, acabo, perquè si no m'enrotllaré molt, que tinc moltes coses han anat per casa per la nostra família referent a l'Aleix Clapés. No? Una altra de les coses que es parlava molt era el seu caràcter. Abans el Carlos parlava, també el Josep, tenia un caràcter molt difícil. Deien que era una persona més aviat antipàtica, que era una persona que parlava molt poc, que es relacionava poquíssim amb la premsa, per no dir absolutament res, i que pràcticament no tenia amics. El que passa és que els amics que tenia sí que eren molt amics, no? El Ramon Casas, el Santiago Rusiñol, evidentment l'Eusebi Güell i l'Antoni Gaudí. Llavors, amb ells va mantenir una amistat molt forta. El que passa és que al final de l'època es van barallar. No se sap molt, es parla de que si les pintures de la Pedrera, de que si van haver-hi diferents problemes, però una cosa important que corria per casa també, i que l'explicaré ara, i és que el meu besavi de tant en tant feia pentimento. Feia pentimento. I el pentimento és un ja ho sabeu, és un terme italià que el que feien abans els pintors, o durant molta època, i encara es fa, evidentment, és pintar sobrepintat. Pintar sobrepintat quan han de fer alguna rectificació o pintat sobrepintat quan t'empenedies d'haver pintat segons quines coses. No? Llavors, a casa, no sé si serà llegenda o no, però a casa sempre havia corregut una història explicada pel meu pare i la meva àvia, que nosaltres teníem el rebedor de casa, teníem un quadre molt gran que era un retrat de la meva àvia quan era petita, de la seva filla, de la Teresa Clapés.
un retrat molt bonic, molt gran. Aquest quadre ara el té un dels meus germans. Està una mica deteriorat, però nosaltres el veiem molt sovint. No? I va córrer una història que darrere d'aquest quadre, per això ens ho explicava sempre el meu pare, que darrere d'aquest quadre hi havia un pentimento, hi havia una pintura en la qual es parlava de la guerra de Cuba, de la guerra de Cuba d'aquell moment, que era un tema bueno, molt escabrós i que ningú volia parlar de res i tal qual. Al cap d'uns anys, la meva germana Maribel va fer una prova en aquest quadre i li van dir que darrere d'aquest quadre no hi havia res. I un altre germà meu em va explicar que el nostre pare ens havia dit que en aquell quadre l'Aleix Clapés havia pintat, no en aquell, en algun quadre, que no sabem on està, havia pintat un quadre molt relacionat amb la guerra de Cuba, que un general, un almirant espanyol, enviava vaixells a ultramar contra els americans, contra corazados d'aquells americans bèsties i tal, i els vaixells espanyols eren vaixells de paper. Això era una llegenda que corria per casa explicada pel meu pare, que evidentment algú li havia explicat. Com deia, després es va veure que aquest pentimento darrere del quadre de la meva àvia no hi era. No? On està aquest quadre? No se sap, no se sap. Segurament que darrere d'algun altre. I una altra història, i ja acabo, és el tema de la mort de l'Aleix Clapés. S'havia parlat molt de la demència. La veritat és que jo a vegades amb el Carlos ho he parlat, no? No ens ho creiem, no ens ho creiem. O sigui, que tenia alguns problemes psicològics, d'acord, però ell va morir treballant. Ell estava treballant a l'hospital, estava reformant un rebedor, estava pintant una sèrie de quadres. Fins i tot dos dies abans de morir va escriure una carta que nosaltres la teníem amb l'arxiu Clapés i el Carles l'ha vist, vull dir, és una carta on ell escriu a mà demanant, sisplau, cobrar uns pots de pintura que havia, que amb això també demostra que ell no tenia diners, no tenia res. No? Llavors pensem que dement no deuria morir, el que passa és que en aquella època corrien tantes històries, com deia el Carlos, de l'Aleix, que de l'Aleix Clapés i del meu besavi, que en fi, no ho podem corroborar. Jo vull acabar donant-li les gràcies amb el Guillem per tot el que heu fet aquests dies, sobretot també amb el Josep per tota la feina que has fet durant tots aquests mesos. Has treballat molt amb els meus germans, vull dir, t'ho agraeixo moltíssim, però de manera molt especial volia donar-li les gràcies al Carlos. Perquè fa una estona m'explicaves que mirant el quadre de la reina Isabel d'Hongria et vas inspirar una mica per estudiar i per treballar l'Aleix Clapés. De veritat, tota la família estem molt, molt i molt agraïts per tot el que has fet, no només perquè has descobert coses que ni nosaltres sabíem, sinó perquè si l'Aleix Clapés és qui és en aquests moments i l'estem ressuscitant, entre cometes, entre tots, de veritat, és gràcies a tu. Carlos, moltes gràcies, de veritat. Gràcies, Antoni, per les teves paraules. No sé si voleu afegir alguna cosa més, Carlos o Josep. Jo potser sí que no hem explicat, sortia als diaris un dia d'aquests demà, això, una mica la història de com es troba el PO, diguem, una mica a partir de la història que explicaves tu, sí que tots, o sigui, buscàvem el PO a Moscou, diguem, fins i tot el Joan Francesc que no, quan vam inaugurar i tota la premsa va parlar, ell es va interessar molt i va mirar el registre del Museu del Kremlin, si constava Clapés com un dels artistes que estaven al museu i no sortia, i va escriure la directora del Kremlin demanant-li pel PO i per Clapés. I la directora li va respondre doncs, que no hi havia cap rastre ni de Clapés ni d'aquest quadre PO, vull dir que no sabia ni què era ella. No?
En paral·lel, diguem, sí que és quan bàsicament va ser el Carlos que, buscant dades de Clapés, va trobar el comunicat de Josep Capcir sobre el col·leccionista Joan Artigas Alar, que era una comunicació, una ponència que havia fet a les jornades que fan cada any a Sitges sobre col·leccionisme i patrimoni, i en l'estudi del Capcir, que parlava de tota la família Artigas Alar a partir del personatge del col·leccionista, de les seves col·leccions d'art i objectes, diguem, extremorientals, i també de la col·lecció de pintura que tenia, i entre elles doncs hi havia el PO, hi havia tres obres de Clapés. A partir d'aquí ens vam posar en contacte tots, en Capcir, el Carlos i jo, i ell ens va passar el contacte, va parlar amb la família, diguem, els hereus de Joan Artigas Alar, i si estarien disposats doncs, a poder deixar el quadre per l'exposició. I vam parlar amb el director del Palau per dir, ostres, ja l'exposició està començada, com podem, o sigui, integrar una obra en una exposició que ja està inaugurada, diguem, no? En un espai que no hi cap cap quadre més, diguem, perquè si ho explicava jo abans, és un espai molt petit i uns quadres molt grans, normalment els del Clapés, però sí que seria important poder integrar com fos a un descobriment tan gran com era una de les obres emblemàtiques del Clapés, i podríem dir de l'art català d'aquell moment, dels anys 80 del segle XIX, s'hauria d'això poder ensenyar, poder comunicar i integrar a l'exposició. I a partir d'aquí es va posar en marxa la maquinària. Jo vaig anar a veure el quadre, que sí que de tots tres, sí que sóc el primer que el vaig veure. Tots el primer, el Capcir és el primer que el va conèixer. Per referència ja coneixia el Carlos amb la seva tesi, però després jo vaig anar a casa de la família, i sí, vaig veure el quadre, vaig fer fotos, vam veure que s'havien de fer uns petits retocs i sobretot consolidar, perquè era un quadre amb molta matèria i doncs que no patís gens quan s'exposés, i des del Palau doncs, sí, es va posar en marxa això. Es va parlar amb el dissenyador de l'exposició, que sí que jo vull donar un agraïment molt, molt, molt especial a l'Oriol Blanc, que és el dissenyador que va aconseguir que l'espai de les golfes, que com he dit abans és tan poc apropiat per exposicions d'art, per un tema d'alçades i de que és un espai molt condicionat, va aconseguir fer-ho creïble, això. O sigui, quan ets a dalt, veus, o sigui, és com si estessis al Manac, com un altre museu, o sigui, si no mires les alçades, vull dir, i com es va poder integrar tots els quadres que havíem triat, sense dins de mai n'heu de treure. O sigui, jo anava dient, bueno, hi caben tots, i ell ja se les empescava perquè hi capiguessin i que piguessin bé. I després la Bàrbara Blanc, doncs, exactament el mateix va passar amb el catàleg. El catàleg, el llibre, perquè de fet és un híbrid entre llibre i catàleg, perquè és més que un catàleg, diguem, tot i que potser pels estudis no arriba a llibre, però en canvi sí és una monografia, perquè el que l'interès, l'interessant era de donar a conèixer el màxim d'obres del Clapés. Com jo deia, seria aportar coneixement, en aquest cas coneixement de l'obra directa, ja diguem, l'obra reproduïda. I també, doncs, des del Palau Güell ens van autoritzar a que un fotògraf pogués fotografiar no solament les obres que hi ha a l'exposició, sinó moltes altres obres que no podien venir perquè ja per un tema d'alçada no hi cabien, diguem. I la dissenyadora, la Bàrbara Blanc, doncs ho va integrar tot d'una manera perfecta, sense també dir, traieu-me coses, no? Vull dir, no, fins i tot que jo havia posat opcional un dia, a la maqueta vaig dir, ostres, t'he posat opcional, però que el podries entrar, jo, perquè em sabia greu dir, ostres, un quadre menys, que... i sí, immediatament ho va entrar, no? I doncs com tot això ha estat fet d'una manera molt fluida, fins al moment d'avui que podem presentar les dues coses, diguem, jo penso el PO i la publicació. En el cas de després d'això, de veure que realment el PO no havia arribat a Moscou, aquest quadre no es va moure de Barcelona, estava en l'entorn
de coneixences del Gaudí, diguem que és com seria la família Artigas. No sé si hauria comprat el pare Artigas o l'Artigas el fill, el seu fill, ja tant podia haver estat comprat a l'època de la Sala Parés del 86, com podia haver estat comprat posteriorment pel col·leccionista de mantons i d'art extrem oriental, diguem, no? Fins i tot podria haver comprat a l'exposició de l'any 20-21 del gener que munta la família quan, a l'estudi quan és mort el Clapés. Però sí que d'alguna manera és dins l'entorn Gaudí. Els Artigas són els famosos jardins Artigas projectats pel Gaudí al poble de Lillet. I fins i tot el Gaudí va assistir al casament d'una de les germanes de tot això a partir de l'estudi fet pel Josep Capcir, no? El Gaudí va assistir al casament d'una de les germanes de l'Artigas, hi ha anys 20, amb la qual vol dir que hi ha una relació, diguem, de la família Artigas amb el Gaudí que continua, no? Diguem. Després dius, aquesta llegenda familiar que realment tots vosaltres, els besnets, diguem, sí que dieu, i recordo la teva germana Maribel, que deia, l'àvia no deia mentides, no? O sigui, aquesta que va cremar la carta i l'àvia no en deia de mentides, o sigui que això és, la història és certa. Després vam veure com sí que podria ser d'aquest altre peó més petit, que no és exactament igual, o sigui, el tema és el mateix, diguem, però no, a vegades sí que Clapés havia fet, per exemple, en el cas de l'Hèrcules, tenim un Hèrcules petit, una prèvia, diguem, que està exposat a la col·lecció permanent del Manà, que és semblant, molt semblant al gran, i el gran d'aquí era semblant al de fora. Aquest no és una mica diferent, però sí que és, una versió del peó, diguem, després que fos aquest quadre el que hagués anat a Rússia, no sé si directament via Trotsky, si no, però vull dir, però podria ser. Amb la qual dius l'enigma del peó, o sigui, d'aquest altre peó encara és vigent, encara continua, no? Tot i que el peó, el quadre important que va estar present a la Sala Parés, com ha explicat el Carlos, diguem, és aquest. El que evidentment, perquè més està reproduït el monogràfic a la revista Hispània el 1902 dedica al Clapés, diguem. Que diuen que la gent sortia plorant veient-lo, no? Sí, oi, de tant realisme, diguem, no? I de l'escena tan patètica, diguem, no? En el bon sentit de la paraula, o sigui, sí. No, sí. Ja està, no sé bon si... Bon dia. Si... No tenim res més, doncs. No sé si tenim alguna pregunta per part dels mitjans. Perquè si no, doncs, passarem a respondre les preguntes que ens han fet les persones que estan seguint la xerrada des de casa. En primer lloc, bueno, nos han preguntat des de México si seria possible adquirir el catàlogo d'alguna manera en alguna tienda de México. En principio se podrá comprar online en la misma librería de la Diputación. Y otra pregunta es si esta exposición será itinerante y se llegará hasta Monterrey. Pues es una buena idea, a ver qué dicen ustedes. Bueno, ya lo estudiaremos. ya lo estudiaremos en el seu moment. Carlos, et feliciten directament per la teva recerca i per la feina que has fet. Hi ha una persona que ha vist l'exposició i que ens felicita. Moltes gràcies. I llavors sí que teníem una altra pregunta, una pregunta d'una persona que preguntava sobre la relació entre l'Aleix Clapés i tant Gaudí com Güell. Aquesta relació que havien tingut, que es va en certa manera complicat, com era i com hauria... Jo crec que com s'hauria deteriorat. Que has resseguit diguem, anècdotes que explicava l'Opís o de gent, diguem, de la relació del Clapés amb Gaudí, no? Sí. Bueno, Clapés estuvo viviendo en Reus, donde va a crecer también Antoni Gaudí. Seguramente era una ciudad pequeña en los años
de la segunda mitad del siglo XIX y que seguramente las familias se conocían, ellos mismos se conocían, y después se intensifica una relación de amistad a pesar de la diferencia de edades que existe entre los dos. Clapés era mayor, nació en el año 1846 y Gaudí en el año 1852. Posteriormente coinciden, no sabemos si se trata de una recomendación del arquitecto para Eusebi Güell, pero es verdad que Eusebi Güell le hace un patrocinio a Aleix Clapés durante varios años, hasta que Clapés se revela que tenía un espíritu bastante, bastante controversial, se revela a este patrocinio y rechaza este patrocinio y vende a otros particulares su producción indiscriminadamente, sin atender el compromiso que tenía con Güell. Seguramente a partir de ese momento es cuando se divorcian y comienza a dárselas con sus propios recursos, ¿no? Después de más o menos 10 años de patrocinio, durante toda la época que está en relación con la creación de las pinturas murales del Palau Güell y hasta los primeros años de 1900. Sí, però després realment, però amb el Gaudí, o sigui, l'amistat continua fins a la pedrera, diguem. Sí, l'amistat sigue con Gaudí, ¿no? El problema de Güell no se extiende a la relación de Gaudí con Clapés. Ellos tienen una relación muy intensa, se sabe que lo visitaba Clapés a la obra del Parque Güell, se sabe que tenían una amistad muy intensa, que hablaban de arte, que hablaban especialmente de pintura, que se sabe que los dos se expusieron en muebles que diseñó Gaudí en el Salón de Hispania, que era un proyecto empresarial de Aleix Clapés. Y también es muy probable que los muebles que diseña Aleix Clapés para el Salón de la Casa Ibars hayan sido asesorados por Gaudí. También debe decirse, hablando de estos muebles, que fueron hechos con virtuosismo extremo por la compañía, el taller de banistas Hoyos Esteva y compañía. En fin, es una relación muy intensa, muy fuerte, que concluye en una separación que se da a partir de los trabajos de Clapés y de Gaudí en la pedrera. Gaudí, no sabemos exactamente las circunstancias por las que deja la Casa Milán, me parece que fueron problemas financieros, y Clapés y Gaudí se distancian porque Clapés continúa trabajando para los señores Milá. Y se sabe que al final de la vida de ambos tienen una reconciliación, pero estuvieron alejados durante muchos años. De hecho, fue al entierro de Aleix Clapés, Gaudí va al entierro de sí. Aleix Clapés. Sí. Molt bé. Una altra pregunta és... quantes de les obres que hi ha actualment a l'exposició del Palau no s'havien vist mai, i vull dir, no s'havien vist mai recentment, perquè al seu moment sí que es van veure, i també on es poden veure altres obres de Clapés, o sigui, fora de les que tenim aquí, quins museus, espais... Jo crec que d'obres inèdites, entre inèdites i alguna publicada a l'època, però que no s'havien vist mai, jo calculo unes 10 obres. En canvi, en el llibre en surten 17, diguem. Bé, en el llibre en surten 22, 17 de les quals ni se'n tenia notícia, per entendre'ns, no? Després d'altres sí que són aquestes que havien sortit en premsa de l'època, sobretot de finals del segle XIX i al final del segle XIX, bàsicament, que és el moment que el Clapés té més èxit, diguem, no? I en parla més la crítica. D'altra banda, obres de Clapés es poden veure a la col·lecció permanent del Manac, que, com jo deia, a partir de la tesi del Carlos i en el moment que hi ha el Juanjo de la Huerta, diguem, d'assessor, ja des d'allà es reivindica el Clapés, tot i que en tenia molts, però no els tenien exposats, i se n'exposen uns quants, i a partir d'aquell moment ja sempre hi ha algun Clapés exposat, fins al punt que
no han vingut tots els que volíem, tot i que ens van posar el màxim de facilitats, però els propis conservadors, gelosos, van dir que nosaltres en volem algun també dels més bons, no?, per tenir allà penjat. O sigui que en el MNAC sempre ja es pot veure clapés. Jo espero, o esperem, que a partir d'aquesta exposició fins i tot se n'exposin més, es perdi por amb aquests quadres més estranys que a vegades dius amb una bona restauració ja no ho són tan d'estrany. També això ha passat també amb alguns quadres d'aquí. A la Real Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi, que és un lloc visitable però també amb cita prèvia, o sigui, no és un lloc tan directe com pot ser el MNAC, però es tornarà a portar el quadre que està aquí i que ha restaurat, ha quedat fantàstic, el retrat de la Josepa Febrers Cantallops. A l'Hospital de Sant Pau, doncs en el saló de dalt, sala d'actes, que no és ben bé una sala... Sí, és una sala d'actes, no és un auditori, però és una sala d'actes. Hi ha el trasllat de les despulles de Santa Eulàlia. Val a dir també que des de l'Hospital de Sant Pau han estat supercontents de la reivindicació del clapés, i fins i tot ara ells n'estan més orgullosos, i estaran contents de poder-lo ensenyar. I, evidentment, el Palau Güell, que ja mai ha deixat d'estar present al clapés des del primer dia, diguem, no? I que és un dels llocs que ja penso que està més ben representat. És que sembla mentida, diguem, tot i que és una obra molt del començament, però com que el clapés ja hagués fet el Museu Clapés, perquè hi ha tots els clapés, totes les diferents línies del clapés estan molt ben representades al Palau amb obres molt, molt bones, totes, diguem, no? I finalment, els vestíbuls de la Pedrera, que també a la Pedrera sí que ja fa anys, quan van decidir restaurar les pintures dels vestíbuls, doncs ja també han reivindicat molt l'obra del clapés a la Pedrera, i que també es pot veure sempre. Que va haver-hi una polèmica important, no?, amb les pintures aquestes, Carlos? Sí, bueno, normalment ha estat un pintor que s'ha qüestionat molt la seva autoria sempre, no?, independentment del Palau Güell, que ha estat absolutament verificada de tota la vida, i sempre se li ha negat els seus atributs, no?, les seves qualitats i fins i tot autories. El clapés va actuar com director de les pintures murals de la Pedrera amb un conjunt d'artistes novells, i hi ha hagut un moment de la història d'alguns autors que han dit que un d'aquests era l'autor, però bueno, el Joan Bassegoda va verificar l'autoria del clapés com director d'aquestes obres i que va treballar directament en unes d'elles. També recentment s'ha qüestionat l'autoria del clapés dels mobles ja anomenats, dels mobles i bars, no? I independentment del testimoni del Garrut, no?, que era l'especialista, el que va adquirir aquestes peces per l'Associació Amics de Gaudí. I, bueno, és una pedra de polèmica, el clapés. Tu creus que si hagués tingut un altre caràcter, si hagués relacionat molt millor amb la premsa, si hagués estat diferent la història del clapés? Sí, però tampoc la història hagués estat igual perquè la seva producció hagués estat diferent. Ja. No? Els reis del modernisme català són grans pintors com Rossinyol o Casas, no?, que van tenir una certa relació propera al propi clapés, que era una de generació abans perquè era més gran, i el modernisme ha estat escrit per els que han donat peu a pensar que el modernisme és una qüestió sobretot amable i condescendent, i si el clapés no hagués tingut aquest caràcter, possiblement hagués entrat dins aquesta corrent que és molt més fàcil d'inserir al gust dels burgesos. Ens pregunten també si la casa de les clapés, que estava a Gràcia, que es diu que va ser projectada per Gaudí, si realment se sap si l'arquitecte va ser en el mateix Gaudí. És l'edifici, o sigui, Gaudí va signar altres edificis, fins i tot a Sabadell n'hi ha un signat el Gaudí, i són plànols, diguem, de la pila, o sigui, no són obres personals. És curiós que el clapés, jo crec que també, entre altres coses, per una raó econòmica, perquè era més car fer un Gaudí que fer una porta ovalada o amb una parabòlica, que no pas fer una porta recta, diguem, no? La casa del clapés al carrer Escorial és una casa mínimament benestant, o sigui, no és una casa humil, però és una casa molt simple, molt senzilla, no té pràcticament ornamentació.
Després, el Gaudí, evidentment, li signa el plano, que el dibuixi el Gaudí, no ho sabem, pot ser que sí, perquè també era més complicat donar amb un que et dibuixi el plano i l'altre que t'ho signi. Diguem, el més normal és que et signi el plano el que l'ha dibuixat, no? El Gaudí o algú dels seus deixebles, el seu taller. El que passa és que sí que no és una casa gens gaudiniana en absolut, és una casa molt normal dins les cases normals de l'època, diguem, no? Sí que, d'altra banda, el Clapés realment va anar fent diners, jo crec que feia diners, els perdia, diguem, perquè realment va fer tres construccions amb l'espai que tenia, la finca que tenia, el carrer Escorial i dos carrers més, perquè dona tres carrers. La primera, la seva casa, li signa els planos al Gaudí, però després hi han dues obres més, una partida a mitjans de la primera dècada i a la segona dècada del segle XX, diguem, que ara m'ho inventaria, diria 1905 i 1915, més o menys. I una d'elles, que sí que la signa el mestre d'obres, Josep Graner, encara hi és, hi ha unes golfes amb tota una sèrie d'arts parabòlics que van creixent, diguem, que és la cosa que podríem dir més entre cometes gaudiniana, però aquell sí que no és en absolut del Gaudí, ja pot ser directament del Clapés, que digues, mira, a les golfes, que potser allò hi va portar l'estudi, perquè sí que té la pinta de ser més un estudi de pintor que aquesta part d'aquest altre edifici, que no estan a la casa. El que passa és que també a vegades s'ha dit que a la casa del Gaudí hi havia uns merlets, perquè hi ha una foto del Clapés del jardí d'aquesta finca amb una casa amb merlets, però la casa amb merlets no era la del Gaudí. O sigui, la casa del Gaudí està pràcticament intacta. Carrer Escorial. Que sí, està molt, molt igual, les altres no. Bé, la d'aquests arts parabòlics també és una construcció molt més senzilla, però més gran, alta, diguem, que ja ho tenia com una mena de negoci, com tenia tanta gent, de poder viure de lloguers, diguem. O mal viure de lloguers, perquè t'haguessin donat tant, tampoc. Això dels lloguers era una cosa no era el moment d'ara, vull dir que els lloguers no es feien tant cèntims amb els lloguers abans. Va tenir una altra sotregada econòmica molt important el meu besavi amb una revista que es deia Hispània, sí, on va perdre molts diners. Vull dir, no sé si us en recordeu, no?, de la revista que va agafar ell. Va ser una aventura editorial en la que se va implicar el Clapés i que va tenir només 16 números. Em sembla que va ser un fracàs. Va perdre molts diners, sí. Sí, només amb seu a Rambla Catalunya, i és on va fer també una sala d'art allà, una botiga de material de pintures i objectes artístics, oi? I una sala d'art que és on es posen els mobles de la casa de la casa Calvet, del Gaudí. Vull dir que amb aquesta relació Clapés-Gaudí, a partir dels anys 80, i és sempre, el Clapés també li il·lumina el projecte aquest, la perspectiva de la Casa Vicenç, que presenten a París, amb l'exposició de París de 1910 del Gaudí. Vull dir que sí, sempre hi ha aquesta relació. I el Clapés, per exemple, pinta el retrat també de la vídua Calvet, diguem, Fan l'estandard del Reusencs, no sé si ho hem dit abans, vull dir, ho fan tots dos, Vull dir que sí que és molt clar aquesta relació fins la baralla aquesta a la Casa Milà, que de fet era una baralla amb Clapés, però també Gaudí es va barallar molt amb els Milà, sobretot en aquesta famosa baralla amb la senyora Milà, diguem. Sí. El Carné va fer una poesia que se n'enreia de la relació del Gaudí amb la senyora Milà. Complicada. Doncs molt bé. Abans d'acabar, només recordar que qui vulgui venir a veure l'exposició la tenim aquí al Palau fins al 30 de maig, i que si no podeu venir, en uns pocs dies penjarem una visita virtual en 360 graus per poder-la mirar des d'un dispositiu, des de l'ordinador o qualsevol dispositiu mòbil. Moltes gràcies, Carlos, Josep, Antoni, i a totes les persones que ens heu seguit des de casa, bona nit.